a les 6 de la tarda, una hora abans del Barça-Madrid. Molts, però, malgrat el derbi, van optar per una vetllada musical i, sobretot, més tranquil·la. Bueno, aquesta tarda ara farem el concert de la plaga de tardor que fem cada any amb el vell Puig Coble i esperem que vingui força gent, encara que el Barça avui ens entrebanca molt, però bueno, és el que hi ha. Al matí hi havia moltíssima gent, però molta gent hi havia. És dels anys que hem tingut més gent. No sé el per què, no em preguntis el per què, perquè no ho sé, però hi havia moltíssima gent i estem molt contents al matí. La vell Puig Coble va sortir a l'escenari sota la batuta de Concepció Ramió. En la primera part del concert van tocar algunes de les sardanes més conegudes de Saladrigues, Siegfried Galvany o de Ricard Viladasau. En la segona part, una clàssica com Serra Amunt d'Enric Morera i també una sardana obra de la mateixa directora de la Vell Puig, Fiblada. Amb aquest aplec de tardor es tanca la temporada sardanista del 2009 a Cardedeu, esperant el 40è aniversari de l'agrupació que se celebrarà el proper 2010.